Facebook, Twitter o YouTube són xarxes socials d'internet que ja es fan servir en la política catalana. Un dels seus màxims referents a casa nostra és el president del Parlament, Ernest Benach, que presenta ara el seu llibre Política 2.0, un concepte innovador que ens deixa alguns interrogants oberts. Ajudaran les noves tecnologies a posar fre a la desafecció política? Són decisives en unes eleccions? Jo no he tot un mitjà per comunicar-me molt més amb la gent i per intentar, com a mínim, arribar-hi i explicar el que estàs fent i fer-ho des de la teva òptica més personal. Vull dir, jo crec que aquesta és una altra de les receptes. Qui pretengui fer de la xarxa una tàctica o una tècnica de màrqueting electoral per guanyar més vots pot encertar un determinament, però també es pot equivocar molt. Qui entengui que la xarxa ha de ser ell mateix, explorar-se tal com és i explicar el que sent i com ho veu i quines són les seves propostes, jo crec que és la persona que acabarà sent una mica un referent, no? Encara hi ha una escletxa digital molt gran, hi ha massa gent que encara no s'ha incorporat a la xarxa. Probablement els que estem a la xarxa ja no sabem viure sense ella, però hi ha molta gent que s'ha acostumat a viure d'esquenes a la xarxa. Encara faltarà temps perquè sigui realment decisiva. La política ha de recuperar una dimensió popular, participativa, que amb els anys a casa nostra ha anat perdent. No és només un fenomen d'aquí, és un fenomen força global i segur que la solució té a veure amb les noves tecnologies. Jo estic segur que internet no deixa de ser una altra finestra que sovint tindrà més a veure en les generacions que el consumeixin. Avui ja és una finestra tan o més important que la televisió, per exemple. A Catalunya la generació de 16 a 24 anys ja consumeix més minuts d'internet que de televisió, per tant crec que avui ja és una realitat, ja és un mitjà més, potser no encara per tota la societat, però sí per les generacions més joves. Em sembla que internet és un repte que tenim a davant en aquest moment a tots els nivells professionals i personals, però jo crec que especialment a la política, perquè estic bastant segura que és un repte d'ampliació de la capacitat de democràcia que tenim les persones. El 2.0 ja és present a les nostres vides, un món virtual que cada cop influeix més en el món real. Et connectes?